El 2004, l'Ajuntament de Terrassa creava la figura del síndic de greuges amb l'objectiu de defensar i protegir els drets fonamentals dels ciutadans i supervisar l'actuació municipal quan no hi estiguin d'acord. L'any passat, just per aquestes dates, es feia un procés participatiu per escollir qui havia d'ocupar aquest càrrec, però va acabar invalidat per denúncies d'irregularitat i buit legal. El 14 de desembre, els terrassencs, ara sí, podran escollir qui serà el síndic pels propers 5 anys, mostrant el seu suport en 7 equipaments municipals. Avui Canal Terrassa us ofereix un debat entre els 4 candidats, 3 homes i una dona, a qui presentarem a continuació. Allà a la meva distància tenim a l'Isabel Marquès, proposada per la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, la FAP, nascuda a Terrassa fa 59 anys, és advocada i va ser síndica del 2010, el 2016 i l'any passat, terrassenca de l'any. Al seu costat, Jordi Estapé, Barcelona, nascut fa 57 anys, és periodista i advocat i l'any passat ja es va presentar en aquest frustrat procés participatiu. Al costat, en José Miguel Sanz, a Barcelona, 54 anys, és tècnic de consum a la Diputació de Barcelona. I, finalment, aquí al meu costat, en Roger Peiró, el més jove, 38 anys, nascut també a Barcelona, i assessor comercial. Si us sembla, expliquem, abans de començar, repassem com anirà aquest procés, quins seran els propers passos del procés d'elecció del nou síndic. Si us sembla, Isabel, permetem la llicència de que se'ns escaparà més un cop síndic, el de síndic-síndica no sempre ho podrem fer. D'acord. Disculpes. I també dic que entre ells quatre han pactat que, com que el síndic és una figura propera al ciutadà, que es tractarien de tu. Bé, queda dit, doncs. Doncs, si us sembla, repassem aquest procés. Dèiem que el 14 de desembre es podrà votar de 9, de 9:15 del matí a 8 de la tarda. Podran votar els majors de 16 anys, totes les persones majors de 16 anys que estan inscrites al padró municipal d'habitants. I podran fer-ho en 7 equipaments municipals, un per cada districte, excepte el districte 3, que són el districte 1, l'oficina d'atenció ciutadana de la plaça Didó, el districte 2, el centre cívic Montserrat Roig, el districte 3, el centre cívic Alcalde Morera i el casal cívic de Can Parellada, el districte 4, el centre cívic Maria Aurelia Campmany, el districte 5è, el centre cívic Avalí Estranger i el districte 6è, el centre cívic President Macià. Després d'aquesta jornada de recollida de suports, la Junta de Portaveus valorarà els resultats i l'alcalde proposarà un nom per a sotmetre a votació al ple municipal. Tota aquesta informació i l'activitat de debats i dels candidats també la podreu trobar al web participaterrassa.cat. Bé, si us sembla, comencem. D'entrada, el que us demanarem, abans d'entrar una mica en matèria del que és el síndic, de les vostres propostes pel síndic, seria que us presenteu una mica, que expliqueu qui sou i què podeu oferir vosaltres dins la vostra trajectòria professional, personal i associativa, si en teniu, què podeu aportar a la figura del síndic. Si us sembla, comencem per l'Isabel, que la tenim allà al fons. Isabel, com vulguis. Molt bé, gràcies. Doncs, bueno, jo fa més de 30 anys que sóc advocada. El que passa és que sóc un tipus d'advocada que ja vaig intentar fer judicis i fer aquest tipus de feina, però no em va agradar. Després vaig descobrir que el món de l'advocacia també pot tirar pel món social. I aquí és on he fet més la meva trajectòria. He estat a moltes ONGs, la que vaig estar més anys va ser amb l'Associació ALBA, i a partir d'allà també vaig fer un projecte internacional a Burkina Faso. Durant 8 anys anava i venia d'aquest país per fer un projecte de promoció de la dona. Quan vaig tornar d'aquest viatge, llavors vaig ser proposada per ser la síndica, perquè en aquell moment la manera de fer l'elecció era per la Junta de Portaveus. Vaig acceptar-ho. Realment és un repte, va ser un repte, i considero que és una figura molt interessant. Estic molt contenta que ara es torni a iniciar aquest procés, que esperem que vagi bé, però que la ciutat de Terrassa ha de tenir un síndic. Molt bé, Jordi Estapé. Soc periodista, és l'activitat a la que m'he dedicat més al llarg de la meva vida, també soc advocat, i les dues professions, les dues activitats, per ser una primera idea que volia llançar als espectadors, el fet comú és el de la vocació de servei. Vocació de servei a la ciutadania, en aquest cas vocació de servei als terrassencs i les terrassenques, com a periodista, perquè el periodista el que fa és intermediar entre els fets i el públic, els lectors o els
espectadors o oients. Ho he fet a molts mitjans, al Diari de Terrassa, Ràdio Terrassa, Diari de Barcelona, he col·laborat amb, inclús a aquesta casa, he col·laborat amb alguns programes, amb molt de gust. I com a advocat, doncs el que a mi em crida més l'atenció, per seguir amb aquesta vocació de servei, és la defensa dels drets humans. El que fa, en definitiva, l'advocat és defensar els drets humans des de molts aspectes, no? molts vessants. Aquesta seria la meva idea, aquesta vocació de servei. He estat a Moviment Ciutadà, sobretot a l'època de la transició, en què tothom ens apuntava moltes qüestions. Recordo que tenia 17 anys i vam estar lluitant, però una de les coses que em sento més orgullós de la meva vida i és que, així com la Rambleta en aquests moments és gairebé com una mena d'entrada a l'autopista, també en els anys 70 es va voler fer el mateix amb el que és la Rambla a partir del carrer de Montcada cap amunt. Vam sortir els veïns al carrer, vam rebre cops, vam fer tot tipus de manifestacions i aspectes com aquests i d'altres que vam lluitar en aquella època, per exemple, n'estic molt content. I enllaçant amb això, insisteixo, doncs, a través de la meva professió com a periodista i com a advocat també en exercici que sóc en aquests moments, doncs sempre a la defensa dels drets humans. Molt bé, José Miguel. Sí, bueno, jo vaig entrar de ben jove en temes de moviments socials, en diferents, fins que vaig entrar en la Unió de Consumidors de Catalunya. Primer com a soci, després vaig acabar treballant, vaig ser director i després fins i tot vaig arribar a ser secretari general. Això em va donar tota una formació en relació a el que és el treball i la gestió del moviment associatiu. A partir d'aquí em van cridar perquè Diputació de Barcelona creava un departament de participació ciutadana on vaig estar 14 anys. D'aquests 14 anys vaig aprendre, evidentment, molts temes de participació, metodologia, em va relacionar amb les universitats per tal de crear mecanismes per ajudar els ajuntaments a fer processos de participació ciutadana i fins i tot vaig fer l'assessor de l'Ajuntament de Terrassa per crear el primer reglament de participació ciutadana. També en aquella època es va crear la xarxa de ciutats i pobles per als drets humans i vaig tenir l'oportunitat d'ajudar a crear aquesta xarxa i també en la creació del Fòrum de Síndics. Després vaig decidir canviar la meva etapa en participació ciutadana, ja dic 14 anys eren suficients, i em vaig dedicar una altra vegada a temes de consum, ja com a secretari general, fins i tot vaig participar en l'organització a nivell estatal, i ara estic treballant de tècnic en Diputació. Això em confereix una sèrie de característiques formatives i professionals, com són, per exemple, conèixer molt temes de mediació, ja que he fet mediació en temes de consum i treballar també en comerços. Tot això, per dir-ho així, m'ha definit amb el meu caràcter i quan va sortir aquesta segona convocatòria del procés vaig decidir que era el moment de participar, d'implicar-me una miqueta més, perquè aquí a Terrassa ja havia participat a l'Associació de Veïns del Barri, del Pere Parres, fins i tot vaig ser secretari de la federació, però havia de fer un salt i llavors això és l'oportunitat. Molt bé, gràcies, José Miguel. Roger, toca. Bé, la meva candidatura és una miqueta més diferent. Jo vinc de l'empresa privada, com bé has dit, i sóc assessor comercial. Aleshores, jo sóc veí del barri de Vallparadís i la meva candidatura va néixer del meu entorn més pròxim, no? De gent que em va animar perquè em coneix de la manera que sóc i aleshores, valorant la meva feina, que és una feina que tens molt contacte amb la gent i que tractes molt directament amb les persones, pots averiguar i pots conèixer molt de les persones. A part, és una cosa que quan vaig veure el tema del procés participatiu, crec que era una bona oportunitat per gent que mai m'hagués pensat potser fer aquest pas endavant, doncs poder tenir l'oportunitat de participar-hi i estar amb altres companys per intentar arribar al càrrec de síndic. I és una idea que m'agrada pensar que poder tenir contacte amb la gent, trepitjar el carrer i saber de les persones, vale, és una cosa que a nivell social m'atrau personalment. Mm. Molt bé, fetes aquestes presentacions, si us sembla, entrem una mica en matèria, perquè de fet vosaltres, quan vau presentar la candidatura, vau haver de lliurar o d'enviar una mica de dossier de projecte de candidatura. Evidentment, no ho podrem explicar tot, perquè no tenim temps. Ja tindreu vosaltres aquests dies per fer les vostres campanyes o promoció de la vostra candidatura. Però sí que us demanem ara, en aquest cas ara començarem pel Jordi, una mica de línies, quines són les línies principals del projecte, com creieu que ha de ser el síndic, i si teniu alguna
particularitat més enllà de la tasca del síndic que coneixem pròpiament dita, si teniu algun plus, alguna aportació més a la figura que creieu que hauria de fer. Jordi. Com és conegut, volia destacar d'entrada i posar-ho també en valor, i un valor afegit, jo sóc l'únic candidat que repeteix en aquest procés. El primer procés va ser fallit, com ja saben els nostres espectadors, les circumstàncies van ser moltes i diverses, i ara hem de fer foc nou, però a mi el que em guia és una gran il·lusió, una gran voluntat. Crec molt en el meu projecte, pràcticament el meu projecte és el mateix de fa un any. Lògicament, les línies mestres no poden ser gaire diferents. I bé, insisteixo, com a advocat, com a periodista, i també volia destacar com a membre de la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats de Terrassa, el que jo pretenc, i aquest és el títol del meu projecte, bon dia, el síndic l'escolta. El que a mi em mou és escoltar per intentar fer, dintre del que puguem, una mica més agradable la vida, sobretot a persones que tinguin problemes, que s'hagin vist perjudicats per alguna administració, en aquest cas la local, o simplement en aquesta defensa dels drets i aquests drets més de proximitat, doncs intentar que aquells col·lectius que doncs, tenen risc, pot ser la tercera edat, poden ser gent immigrant, pot ser gent doncs, amb pocs recursos econòmics, la infància, etc. Intentar, d'alguna manera o altra, insisteixo, fer-los la vida una mica més agradable. Com a mínim, intentar començar a donar sortida a aquelles mancances que tenen. Això és el que jo vull fer com a síndic de greuges de Terrassa. I aquest projecte de Bon Dia, el síndic l'escolta, es basa en aquest verb, escoltar. És a dir, com a síndic, jo vull escoltar a tothom, tothom que vingui a l'oficina, a la plaça, al parc de Sant Jordi, i també intentar dur a terme aquelles actuacions d'ofici que com a síndic pugui detectar, puguin arribar i també donar-los sortida pel que fa a aquestes mancances. Per tant, vull dur a terme la meva labor com a síndic amb eficàcia, una sindicatura que sigui també de confiança, que resolgui amb celeritat, tampoc deixar els temes morts. Lluitaré perquè aquests temes, tots els afers, d'una manera o altra, tinguin solució o algun tipus de sortida. També defensarem, com hem dit, els drets humans incansablement. I, sobretot, el que no vull és que la sindicatura, que el síndic de greuges, sigui el darrer recurs. Quan hi ha un ciutadà o una ciutadana amb aquell problema, no hi ha manera, no se'n surt, ha anat aquí, ha anat allà, i al final algú li diu, escolta, per què no vas al síndic, i que el tema pràcticament ja ens arriba mort, el que vull és que això no passi. És a dir, que el síndic sigui una de les opcions per intentar trobar aquesta solució. També vull incidir en el meu aspecte de síndic, de candidat a síndic, independent. És a dir, no em dec a ningú, només em dec als terrassencs i les terrassenques i els seus anhels i tot allò que puguin plantejar. I, en darrer lloc, podem abundar després en altres qüestions, m'interessa molt incidir en el que és la difusió de la feina del síndic. Per això el síndic ha de, a part de rebre i consultes, fer les tramitacions oportunes, ha de parlar amb l'Ajuntament, hem de parlar amb les entitats, associacions de veïns, hem d'anar a les escoles, fer una tasca tan important com és la formació en valors. Per tant, el que vull és una sindicatura absolutament dinàmica. Tot això de la divulgació, justament en parlarem després. José Miguel, quines sí. seran les teves línies principals d'actuació? Jo quan vaig començar a plantejar quin projecte volia presentar, d'altres coses vaig mirar les memòries de la sindicatura i vaig intentar anar una miqueta més enllà, perquè evidentment pensava que hi haurien temes que sortirien, però que em semblaven que tots diríem el mateix. Vull dir, escoltar la gent, tots volem, des de la figura del síndic, atendre la gent, perquè aquesta és la primera funció que tenim. Llavors, el meu plantejament era quines coses noves podia portar jo a la figura del síndic. Una era la transparència i utilitzar les xarxes socials per fer transparent realment l'actuació del síndic. Una altra que m'interessava molt era l'accessibilitat. Parlem d'arribar a la gent,
però el cert és que el síndic moltes vegades es queda al parc de Sant Jordi i sembla que esperi a que vingui la gent a presentar les seves queixes. Jo vull arribar una miqueta més allà, em preocupa molt sobretot aquelles persones que són més vulnerables, que no tenen manera d'arribar als diferents serveis que té els ajuntaments o fins i tot la Generalitat de Catalunya, i per això em plantejava treballar sobretot amb el moviment associatiu, perquè ells sí que tenen, diguéssim, ulls i orelles en el territori per saber què està passant i podrien facilitar aquesta relació entre el síndic i aquest tipus de persones. I després també vaig fer un plantejament d'àmbit de ciutat. Vaig pensar, escolta'm, la ciutat està feta de persones, evidentment, però hi ha més sers vius a la ciutat. I és cert que l'evolució de la societat cada vegada més incorpora aquests éssers a la nostra quotidianitat. I llavors vaig pensar, home, estaria bé que alguns dels temes que més preocupen la ciutadania el síndic pugui treballar. Un seria tot el tema del maltractament d'animals o quina és la situació de la convivència al carrer. I per últim, un que m'interessava molt, és uns veïns que tenim que sempre són maltractats a la nostra ciutat, que són els arbres. En aquest sentit, em plantejo la creació d'una carta de drets dels arbres. I per acabar, un tema que també és molt recurrent en el tema quan parlem de sindicatures, és fins a on arriba la capacitat que té el síndic d'influenciar en les administracions. Vull crear la carta de serveis perquè serà la manera de que l'Ajuntament es comprometi a complir amb allò que quedi en aquesta carta. Molt bé. Després d'aquesta primera introducció, si us voleu interpel·lar una mica, tindrem temps, però sí que us demanaria també que intentéssiu ser més breus. Roger, per on anirien els trets? Jo, el meu projecte, quan el vaig presentar, penso que si hem de fer una miqueta d'autocrítica, hem de pensar que la figura l'hem de donar a conèixer més als ciutadans i ciutadanes de Terrassa. Aleshores, el meu projecte sempre s'inicia pensant que la sindicatura serà dels terrassencs i de les terrassenques. I la meva primera gran voluntat i el meu primer eix principal és que la figura del síndic sigui una figura molt propera. I com ho vull fer-ho que sigui propera? Pues amb la mesura sempre de lo possible de trepitjar barri, barri, carrer, carrer, botiga, botiga, la gent, i poder tenir un contacte molt més personal amb la gent. Penso que és molt important no només estar a l'oficina en el seu moment, quan s'hagi de tractar un greuge o s'hagi de tractar amb alguna persona que tingui un problema, sinó també s'ha d'anar a buscar els problemes i s'ha d'anar a veure quines necessitats pot tenir la gent. A part d'això, crec que un dels altres eixos fonamentals és la pedagògica. Penso que la figura del síndic pot ser una figura que pot aportar molt en el món de l'ensenyament, en l'educació, i pot aportar els valors de la mediació i el diàleg. I també amb l'empatia. Crec que també hem de ser capaços de crear empatia amb la gent i fer entendre als joves que estan creixent que siguin capaços d'empatitzar amb les altres persones i poder-les entendre-les. Per últim, també penso que un dels eixos principals és la formació. Òbviament, crec que soc una persona o soc un candidat que necessito seguir formant-me en la mateixa sindicatura i seguir agafant coneixements amb el fòrum dels síndics i amb altres procediments que n'hi ha. Molt bé, gràcies, Roger. Isabel? Bé, jo considero que després de 6 anys i pico d'haver estat síndica, m'he donat compte que hi havia coses encara pendents per fer i vaig pensar que és una figura que s'ha de consolidar molt, molt més. Per això he aquí el motiu de per què m'he tornat a presentar com a síndica. Un dels temes que jo considero que tots vosaltres teniu raó, és efectivament les funcions aquestes estan molt bé, i la meva funció també és que vull arribar una mica més enllà. Aquesta consolidació la podem fer. Jo crec que el síndic o la síndica faci convenis de col·laboració amb moltes entitats de Terrassa per poder treballar amb veïns, amb diferents associacions, per tirar endavant projectes que potser a soles no es pot fer, i llavors amb l'autoritat del síndic, quan el síndic o la síndica veu que realment està fallant o s'ha de treballar un tema, doncs jo això ho trobo molt interessant. Un altre tema que crec que també s'ha de treballar és, a veure, la relació que hi ha entre el síndic i l'Ajuntament. Aquí crec que després d'aquests 6 anys de conviure, crec que el síndic que surti ha de ser més estricte i crec que ha de ser més exigent amb la pròpia administració local. Jo crec que aquí em va faltar fer aquest pas.
també tenir un pressupost adequat, que tampoc, en fi, tampoc hi era. O sigui, hi ha una sèrie de mancances que crec que el que surti de síndic s'hauria de treballar i que, a més, que l'Ajuntament tingui molt en compte que és una figura, el síndic, una institució unipersonal, objectiva i independent. I l'ha de posar el màxim de, diguéssim, de pressupost i de personal i de lloc molt adequat. Si això s'aconsegueix, el síndic pot fer moltes coses. I una altra cosa que també vull dir, no sempre el síndic va contra l'administració, sinó que quan ve un ciutadà que considera que els seus drets són vulnerats, una vegada jo he treballat i he estudiat el tema, moltes vegades, però moltes, em dono compte que qui té raó és l'administració, l'Ajuntament, no el ciutadà. I llavors això, el que hem de fer és treballar amb aquest ciutadà el per què no té raó. I si realment no hi ha més volta de full, perquè l'ordenança ho dic, també podem trobar que l'ordenança local no és correcta. Va contra, per exemple, els drets humans o els drets de la Carta Europea, aquesta de salvaguarda dels drets humans a la ciutat, que és molt important. Si veig que això no es compleix, ho exigim. Això són temes que tinc pendents per fer. Molt bé. La resta, no sé si d'aquest primer apartat de línies generals voleu afegir alguna cosa, us voleu interpel·lar una cosa. Jo coincidiria amb força coses que s'han dit. Evidentment, escoltar, amb això coincidim, però escoltar activament. A vegades vas a alguns departaments, no necessàriament han de ser de la ciutat, si hem tingut experiències a altres llocs, doncs que et miren, sí, molt bé, apunten i tal. No, el que proposo és escoltar activament i conèixer ben bé què passa o què és el que realment hi pot haver darrere. Un element important també sumaria el de l'exigència, com s'ha dit. L'exigència és a l'administració local, en aquest cas, a l'Ajuntament de Terrassa, això quasi és allò com el valor se li supone. Això s'ha de fer segur. I el que confluiria amb totes aquestes idees és el que el síndic ha de ser una persona que ha d'utilitzar la persuasió. Persuasió tant una banda com l'altra, i efectivament, un dia uns tindran la raó, un dia seran els altres que tindran la raó, però el que ha de ser és just i emetre els informes segons el que es veu, i uns tindran raó, en aquest cas serà un ciutadà, o una altra vegada serà, a l'inrevés, serà l'Ajuntament. Però bàsicament el que vull utilitzar és la persuasió per poder, doncs, arribar a una labor satisfactòria. Jo també, si em permets, Terrassa és una ciutat que és molt rica en associacions i entitats i en casals, i això és obvi. Però també penso que la sindicatura s'ha d'apropar també a les persones. Les persones del dia a dia, que sovint hi ha persones que estan més implicades, menys implicades, però també han de poder conèixer la sindicatura i conèixer les propostes que els hi pot arribar. Per això també penso que a vegades és important traslladar la sindicatura a les persones directament i a peu de carrer. Més? No. Concretem una mica les prioritats d'actuació, per exemple, d'ofici. L'any passat, per exemple, es van atendre a la sindicatura 460 consultes, 74 greuges i dues actuacions d'ofici. Perdó, 2016, la memòria de 2016. 400, no. Impossible. Consultes, eh? Pot ser? Bueno, us ho tenim malament. Això va ser fins que jo vaig ser síndic els 4 mesos. Ah, si comptes tot un any... La part dels 4 mesos. No, és impossible, arribem doncs, a més de... Disculpeu, les demandes més freqüents sempre són la zona blava, m'imagino, les multes, la grua, la targeta té blanca, etcètera, etcètera. No sé si vosaltres voldríeu incidir en algun tipus d'actuació d'ofici, no sé, temes de pobresa energètica, de maltractament infantil, de maltractament escolar. No sé si teniu ja pensades algunes actuacions que dir jo, si sóc síndic, de seguida aniré... intentaré intervenir en aquest àmbit. Sí, jo crec que en general tots estaríem d'acord que una de les prioritats i que ha de ser una de les línies de treball que ha de tocar tot allò que fa el síndic seria la Carta Europea de Salvaguarda de Drets Humans. A mi, com ho he explicat abans, m'interessa molt tot el tema de la proximitat. Llavors, una de les coses que voldria és apropar-me més a la ciutadania, i jo crec que s'ha d'utilitzar la xarxa d'equipaments que té l'Ajuntament. En aquest sentit, seria important utilitzar els centres cívics per tal d'aproximar-nos, com a mínim, als diferents barris de la ciutat. I després hi ha també alguns elements que, per exemple, la Sindicatura de Greuges de Catalunya utilitza, i jo crec que nosaltres podríem utilitzar de cara també a aquest intent d'arribar a la població també més vulnerable, que seria la creació d'un consell
assessor o d'acompanyament al síndic de Terrassa, format essencialment per les entitats. Això el que va crear al final serà una xarxa real d'implicació en relació a la figura del síndic, que és necessària avui per avui, perquè la ciutat ha anat creixent molt, però les dificultats també. I llavors hem d'estar allà, hem d'intentar ajudar la gent. Jo vull dir una cosa, un dels temes que dieu també, o sigui, les entitats, evidentment les persones van a la masia, però també, evidentment, s'ha d'anar, el síndic s'ha de traslladar, a vegades jo sempre deia, voy a hacer la calle, no? O sigui, que això es fa. I llavors hi ha un tema que a mi em té molt preocupada, que és el següent. Quan un ciutadà té un problema, jo crec que no té per què saber a quin lloc ha d'anar. Per exemple, clar, una persona que té un problema, jo què sé, amb una companyia elèctrica, no sap mai si ha d'anar al síndic, si ha d'anar a l'oficina de consum, si ha d'anar a la plaça d'Idó, a l'Ajuntament, si ha d'anar al Col·legi d'Advocats amb el Servei d'Orientació Jurídica. Jo crec que tot això, el que hauríem de fer, si volem que els ciutadans estiguin ben atesos, és fer finestreta única. Finestreta única que aquí, encara que a mi, per exemple, a l'oficina del síndic arribi un tema que no és competència meva, perquè hem de tenir clar que tenim unes competències molt limitades, els síndics locals, llavors buscar la manera que aquell ciutadà pugui tenir, diguéssim, doncs ja una sortida, una hora de visita, o començar a treballar el tema. Sobretot en temes del síndic de Catalunya, el que sí que ja ha signat i s'ha de renovar, és un conveni amb el síndic de Catalunya. Perquè molts dels temes és escola, és sanitat, i això no toca en el síndic local. El que sí que fem és s'atén aquesta persona i llavors s'envia tot l'expedient, el màxim d'acabat, en el síndic de Catalunya perquè es resolgui. Molt bé, gràcies, Roger. Jo, com que ja m'he mogut, he presentat la candidatura i he anat coneixent, les meves actuacions d'ofici que m'han arribat són propostes de gent de la ciutat, i sobretot n'hi ha les que són més particulars, més concretes, de petits problemes, com pot ser sobretot en la neteja de Terrassa, o com pot ser amb alguna persona que m'ha reclamat alguna marquesina, amb alguna estació alguna parada d'autobusos, que per desgràcia no es pot assentar la persona, perquè només n'hi ha la parada indicada i ja està. Però després també m'ha preocupat que hi ha hagut alguns casos més importants, actuacions més importants, que revisant memòries no les he acabat de veure. Primer de tot, hi ha gent que m'ha arribat la seva preocupació per la contaminació atmosfèrica. Terrassa és una ciutat que quan aquests dies que tenim anticiclons un darrere l'altre i que no ve, no els isolen les partícules, els problemes atmosfèrics que tenim i de contaminació són importants. I jo sé que potser l'Ajuntament fa la seva feina, però potser hauríem de fer alguna proposta per això adelantar-ho o anticipar-ho. I per un altre tema, m'ha arribat també la concreció de la preocupació de la gent per les plusvàlues municipals. Diu, per les vendes de pisos, que en el seu moment, per desgràcia, s'han hagut de vendre per sota del preu que van comprar en el seu dia i, a pesar de tot, han hagut de pagar una plusvàlua municipal. Que volen, em diuen, escolta, però això, com està aquest tema? Perquè jo podré recuperar els diners, no podré recuperar els diners. I aleshores és un tema que a mi, com a síndic, si atrés a la sindicatura, m'agradaria estudiar-ho. Perdona, respecte a aquest tema, vaig fer una actuació d'ofici sobre les plusvàlues que l'Ajuntament va acceptar. O sigui, això es va fer un estudi i vam fer una actuació d'ofici. No ho vaig veure. Vull dir que aquests són temes que, diguéssim, quan jo vaig veure es va fer un estudi i vam fer una actuació d'ofici. Però ara s'hauríem de seguir el tema que la gent pugui saber com està el tema, quina és l'Ajuntament, quina predisposició té, i correctament. Sí, a veure, jo pel que fa a actuacions d'ofici coincidiria força amb el que s'ha dit. De tota manera, per als comentaris, ja des de quan vaig presentar l'any passat i ara, la gent a vegades també és simple, i les coses a vegades són més simples del que sembla, no? Ja ho hem vist, ho hem comentat, no? La neteja al carrer, problemes amb veïns, sorolls, contaminació, i aquí és on crec que també s'ha d'incidir, no? El trepitjar carrer, el conèixer la gent o ells mateixos que ja et comenten, aquestes coses són les primeres que surten i per aquí també és un element molt important on s'ha d'incidir. Molt bé. Jo en tot cas, sense limitacions. Ho dic perquè l'Ajuntament no és l'única administració que ens presta serveis. I llavors hem de tenir en compte això i hem d'actuar. Evidentment que el síndic és el de Terrassa, però hi ha serveis, per exemple, prioritaris, com pot ser el servei de salut, que a Terrassa té moltes deficiències. Jo crec que nosaltres, com a síndics, podem fer més del que s'ha fet fins ara. Vull dir, podem impulsar petits canvis, i això ho hem de treballar més. Passem a una altra qüestió. Estem parlant de la sindicatura municipal de Greuges. Terrassa no té síndic des de l'11 d'abril
del 2016, des de que va renunciar la Isabel Marquès, que és una figura que ha quedat tocada. L'any passat va haver aquell procés, Jordi, tu hi vas participar, va ser un complex amb set candidats, un procés que no acaba d'estar clar, va haver diverses denúncies d'irregularitat, al final es va acabar anul·lant. Podríem dir que la figura del síndic ha quedat una mica tocada. De tota manera, si em permets, eren 8 i va quedar tocada potser el mecanisme. Però... Sí, però indirectament el fiu del síndic va quedar una mica desprestigiada, potser, no? Pot ser, però també sí que és cert, almenys és el que vaig captar, que potser es va parlar de síndic moltíssim, no? I va haver oportunitat i no sé, i entre tots, i la gent et preguntava i tal. Vaja, és a dir, que alguna cosa positiva, malgrat que no va funcionar, va tenir. Jo ho dic per experiència personal. No? Fet acceptat el matís, doncs. Preguntar-vos per què fareu o què faríeu per difondre la figura del síndic, la sindicatura, donar-la a conèixer, la coneix poca gent, fer-la arribar als barris, algú ho ha anat explicant, que no sigui només anar a la Masia Freixa, sinó moure-us. Les escoles també això ja es fa i ja es feia, suposo que també incidireu. Quina seria la... Què potenciareu per divulgar i fer més coneguda i més popular la figura del síndic, la síndica? Mira, jo primer de tot vull agrair el que és el procés participatiu. Penso que el procés participatiu és precisament una bona eina de comunicació per la sindicatura i pels mateixos síndics. I aleshores penso que és una gran iniciativa per part de l'administració que puguem fer un procés participatiu i que els ciutadans i ciutadanes de Terrassa puguin participar d'ell. Dit això, penso que una de les funcions molt importants que tenim que fer és potenciar els canals nous de comunicació, com és el WhatsApp, l'Instagram, tots els canals nous que avui en dia, cada cop estem més al dia, la figura de síndic els ha de potenciar per tenir una comunicació més fluida en tots els aspectes. Després, amb la meva idea de proximitat, en el meu programa presento una idea de Terrassa pam a pam, i una de les propostes que també vull fer és poder intentar que l'oficina del síndic no només resideixi sinó a la Masia Freixa, sinó poder-la anar traslladant barri a barri durant un temps o durant un dia per aproximar la figura a la gent. El tema de l'educació, ja ho has comentat, és una figura que s'ha de treballar. I després, com que la meva campanya és una campanya molt senzilla, repeteixo un altre cop, el millor que pot fer és que el mateix síndic o les mateixes persones anem a les barriades, a la gent, amb el contacte, i puguem explicar què és la figura del síndic i quina és la necessitat que ha de tenir de resar. Gràcies, Isabel Marquès. Jo, un dels temes que crec que aniria molt bé, que jo no ho vaig fer-ho durant els 6 anys que vaig estar de síndica, és tenir dintre de l'equip de treball un comunicador. Vull dir comunicador, no sé si ha de ser periodista o no, és igual. Una persona que només es dediqui, que jo considero que és molt important, per exemple, el síndic o la síndica fa una recomanació, i aquesta recomanació arribi a la llum pública, es faci, evident a la televisió, ràdio, mitjans audiovisuals, xarxes socials, perquè vegin que igual una persona de la ciutat diu, mira, el síndic ha fet aquesta recomanació i és el que m'està passant a mi. Llavors ja venen amb allòs i diuen, ei, a mi també m'està passant això, com ho podem fer? Presentem una queixa davant de l'Ajuntament. Jo crec que això és molt, molt important. I això, en els anys que jo vaig ser síndica, no es va fer, però també el que hem d'exigir és a l'administració local màxim, o sigui, que ens donin molt més suports, perquè molts suports, la veritat, jo no vaig tenir. O sigui, moltes coses, anar als barris, sí que es feien, però jo crec que ara és el moment d'exigir molt més a l'administració local de la figura de la institució del síndic. Això ho hem de tenir molt clar tots, perquè jo crec que és fonamental. Però l'administració ens ha d'obrir moltes més possibilitats. I que no som un servei de l'Ajuntament. És una institució independent. Molt bé, Jordi, abans has fet el matís de... Esperem que aquest procés sí que funcioni, que tiri endavant. Què faries per... Sí, a veure, cal dir, això sí, que en relació a l'anterior procés estan programats més debats, més participació que no pas en l'anterior, que això ja s'ha de reconèixer. Per exemple, el debat que estem fent aquí, que agraeixo també, com no, doncs això ja són eines interessants i importants per arribar a la població. En tot cas, soc partidari, com segurament tots, de les xarxes, fer-les servir contínuament, les xarxes socials, perquè avui, sobretot la gent més jove, és el que té contínuament a les seves mans. Aquesta és una manera.
I a mi m'agrada també destacar, potser per deformació professional periodística, quan anàvem amb la ràdio, amb la unitat mòbil, als llocs, doncs moure... No soc tan partidari de dir avui tot el dia anem a posar l'oficina allà. Anar als llocs, anar als llocs, al mercat, quan el moment potser de més incidència de compradors, anar als casals, a la gent gran, als centres cívics, per suposat, que només cal donar-se una volta i veure que hi va moltíssima gent a fer les gestions que siguin, no? Per tant, doncs, soc bastant partidari d'anar doncs, unes hores que estigui... És a dir, aquesta oficina mòbil i que arribi a tot arreu. I sí que s'ha d'explicar el que és la sindicatura, però sobretot què és el que pot fer la sindicatura per la ciutadania. O sigui, que els hi quedi molt clar quins són aquells passos per poder arribar doncs, a tramitar aquella queixa o com a mínim presentar-la, i aquí és on jo crec que s'ha d'apretar. Molt bé. Jo, en la línia de com ha acabat Isabel, jo crec que és important tenir clar quina és la figura del síndic i la seva independència de l'administració local, de l'Ajuntament. En aquest sentit, una web pròpia és important perquè facilita millor la comunicació. Si aquesta web, a més, està brincada en diferents xarxes socials, intentarem, o és la manera de poder arribar a més gent. Evidentment, intentar facilitar una comunicació més propera al ciutadà, perquè, clar, si parlem de drets, a vegades són conceptes massa abstractes, però sí explicar en casos concrets que han estat resolts o com s'han resolt, això ajuda i anima molt a la gent a participar o a saber quina figura té al davant i què pot fer. I, per últim, una altra vegada insisteixo en aquest treball al territori, és fonamental. Hem d'arribar al territori, hem d'arribar als barris, al centre cívic, a les entitats locals. Em permets una cosa? Ara ha sortit el tema de la web. Jo, personalment, he intentat pensar quina funcionalitat pot tenir la web i quina comunicació pot tenir, i la veritat trobo que potser és un pas, que no diria que potser s'hagi de fer, però no sé si és el més prioritari en principi, perquè penso que crear una web en un moment donat que encara s'ha de donar molt més a conèixer la figura i que no es té coneixement, penso que el prioritari és donar a conèixer molt més la figura del síndic i la sindicatura, i potser més endavant, no dic pas que no, potser crear una web particular de la sindicatura. Però jo, personalment, penso que no és tan prioritària. Jo vull dir una cosa. Perdona, en tot cas, si hem d'endreçar el tema de la comunicació, el que s'ha de definir és un pla de comunicació. El síndic ha de tenir el seu pla de comunicació. I dins del pla de comunicació hi haurà diferents eines i diferents línies d'actuació o de prioritat. Jo el que no trobo correcte és que la pàgina web que existeix de la síndic està penjat a dintre el paraigües de terrassa.cat i posen tots els serveis i un dels serveis posa sindicatura. Això porta confusió en el ciutadà i ciutadana, perquè es pensen, ah, tu ets ajuntament, per tant, per què et vinc a veure si em faràs el mateix que l'ajuntament? Enteneu? O sigui, jo crec que aquí és el que jo entenc que també vol dir també ell o José Miguel, perquè és això, és el fet de separar una mica això. No me l'interpreteu, eh? No vull dir que no sigui una bona idea o una bona proposta, però potser veig una proposta més de futur. Potser penso que a dia d'avui és més prioritari poder donar a conèixer la figura del síndic i que la gent realment coneixi el síndic de greuges i sàpiga on s'ha d'adreçar, i potser més endavant poder arribar a crear una pàgina web. I hi ha una cosa també, no oblidem a l'administració local, l'Ajuntament. El síndic tenim una feina molt a fer a dintre del mateix Ajuntament. A dir que és un síndic i per què estem allà. No anem a atacar l'Ajuntament, sinó a arreglar temes o coses que ho estan fent malament. Per tant, la relació que s'ha de tenir amb l'administració local jo la trobo també molt, molt important. Ni funcionaris. Vull dir que tampoc ataquem els funcionaris. Ah, exacte, no, no. Hi ha gent que pensa que potser ho fem de censors, tampoc, no és la nostra funció. A veure, jo, quan l'any passat, jo faig alguna referència, l'any passat va haver algunes trobades amb la Comissió de Transparència de l'Ajuntament, que va assistir moltíssima gent, els candidats i representants d'entitats, va haver algú que va dir, no, és que el síndic ha d'anar contra l'Ajuntament. I clar, ens vam quedar tots allà, a veure, com a sistema no. És a dir, quan calgui, quan estigui, perquè el que està clar és que el síndic, quan fa un dictamen, quan fa un informe,
és una cosa molt, és un procés molt pensat i que amb totes les possibilitats ho ha estudiat, i si és així, doncs endavant, vol dir que sí, però no sempre ha de ser contra l'Ajuntament. Unes vegades serà a favor d'uns, unes vegades serà a favor d'altres, com hem dit. Volia apuntar amb el tema de la comunicació. La sindicatura, jo parlo de xarxes socials en general, podem debatre si és millor una pàgina web pròpia o no, però l'immediatesa de les xarxes socials és avui un element que s'ha de fer servir. Però també la sindicatura s'ha de donar a conèixer molt periòdicament, és a dir, de tant en tant, fer notes de premsa, mira, hem fet tantes actuacions, ara ens estem trobant, suposem que hi hagi un problema de refugiats, doncs si la sindicatura aquí ha vist alguna cosa i vol incidir, és a dir, anar als mitjans i tenir iniciativa en aquest sentit. I els dies, per exemple, un dels temes importants, com que som defensors dels drets humans, els dies internacionals dels drets humans serveix per això, per fer difusió i signar convenis, per exemple, en aquest cas, amb el Col·legi d'Advocats de Terrassa, i anar conjuntament en defensa dels drets humans, dels infants, d'aquests, o sigui, fer xarxes. Es fa un espectacle en el Teatre Principal el Dia dels Drets dels Infants, que consisteix en que ho vaig muntar jo, Ajuntament, després vaig dir, Ajuntament, no ho deixeu de fer això. Cada any es reuneixen al Teatre Principal 600 nanos de diferents escoles i què fan? Doncs hi ha tot un grup d'estudiants de batxillerat d'arts escèniques, de Viladecavalls i del... no sé quina és l'altra, aquí a Terrassa, que el que fan són esquetxos sobre la vulneració de drets humans. És magnífic aquest espectacle, i aquest espectacle el fan cada any, i ho trobo genial. És una manera que jo crec que el síndic, amb l'autoritat que tenim, podem exigir a l'administració local de fer més coses en defensa dels drets humans. És que la defensa dels drets humans a la ciutat, hi ha el Col·legi d'Advocats amb la seva comissió, hi ha moltes entitats, a les escoles es fa difusió, i és aprofitar tot això entre tots i donar-hi l'embranzida i que Terrassa sigui referent en la lluita pels drets humans. Això és l'objectiu principal. Molt bé. Heu fet ara, fa una estona d'aquesta vinculació amb l'Ajuntament, que feu recomanacions, el síndic ha de fer recomanacions. Jo no tinc les xifres davant, però sé que moltes de les recomanacions que es fan l'Ajuntament no les acaba acceptant. Quasi mai. Quasi mai, diuen-nos, ens comenta la Isabel. Mira que estan ben fonamentades, eh? Això de cara al ciutadà, que ve a la sindicatura, en principi, a fer una queixa, i, clar, si veu que la seva queixa se li dona la raó, però no se li dona la raó real... Perquè l'Ajuntament no l'accepta. Això, què es pot fer per... Evidentment, aquí ja no suposo que la sindicatura ja no hi entra, però... Com es ven la imatge del síndic si el ciutadà pot veure que no serveix de res anar-hi? Perdoneu, com que la figura del síndic no és vinculant, hi ha molta gent que em diu, llàstima, hauria de ser resolucions o recomanacions vinculants. No, perquè per això ja tenim els jutges. Els jutges han de complir, fan sentència, les sentències són vinculants. Els síndics fem recomanacions. I aquesta recomanació no només abarca la llei, sinó que abarca més coses, que és el que jo faig servir. No només la llei, sinó el sentit comú, la justícia social i l'empatia. O sigui, faig servir més coses i li dic a l'Ajuntament, home, Ajuntament, canvia l'ordenança aquesta, que no. I a vegades primer diuen que no, però després al cap d'un temps canvien l'ordenança. A mi ja m'està bé. El ciutadà, quan li dius, és que, miri, no, jo li dono la raó, l'Ajuntament no ho ha acceptat. Li queda la via contenciosa administrativa. Aquí, suposo que ja no hi volen entrar molts. Sí, a vegades hi entren i van amb la recomanació del síndic i llavors els hi va bé. Home, jo penso personalment que perquè la figura del síndic sigui més resolutiva i sigui més escoltada per l'Ajuntament de Terrassa, la millor manera és que sigui una sindicatura avalada per la població de Terrassa. I per això demano que la gent... el 14 de desembre pugui venir a donar suports, perquè és la millor manera que un síndic ben reforçat i amb un bon suport pugui tenir força de cara a l'Ajuntament i pugui ser més resolutiu. Jo, en tot cas, en relació a aquest tema, per agafar el final del Roger, recordar que va ser la Federació d'Associacions de Veïns qui va plantejar el canvi de sistema d'elecció del síndic, perquè va ser la primera que va dir que havia de ser un procés obert a la ciutadania de Terrassa. En relació a aquest tema, jo abans ho he comentat, el tema de la Carta de Serveis. El síndic de Greuges de Catalunya també utilitza la Carta de Serveis com a compromís perquè el govern acati aquelles decisions que pot prendre el síndic. No vull dir totes, però sí que hi ha algunes que són, per dir-ho així, obligades. Vull dir, no cal que, en aquest cas, de l'última memòria, que el síndic recordi a l'Ajuntament que té l'obligació d'informar el ciutadà quan fa una petició d'informació, per exemple. No cal. Això hauria de ser d'obligat compliment per part de l'Ajuntament. Llavors, el síndic el que ha de dir és compleixi això.
I llavors s'ha de tenir una certa garantia que l'Ajuntament complirà, i això és una carta de serveis. Ens queden pocs minuts ja. Abans que pugueu fer vosaltres un missatge a la ciutadania, això que us comenti, l'any passat en el procés aquest frustrat que va participar el Jordi Estapé, van participar 3.257 persones, de les que tenen dret a... És un 2%, menys un 2% de les persones que tenen dret a fer aquests suports, no? Menys un 2%. Breument, sisplau, això sí, com fareu difusió de la vostra candidatura i com fer que la gent s'impliqui i participi en una cosa que realment és un servei del qual se'n pot beneficiar? No sé qui li toca començar, José Miguel, tu mateix. Sí. A veure, jo estic utilitzant, evidentment, les xarxes, abans ja ho he comentat, i tinc una pàgina de campanya que és chechusanz.wordpress.com, on dono a informar com és el procés, quines activitats estic fent, quin és el meu projecte i com es pot participar en aquest procés. A mi diré que sí que em preocupa, evidentment, la participació, però el grau de participació de la ciutadania no ha de treure legitimitat a la persona que surti escollida. Vull dir, encara que sigui un 2%, és una dada molt important. I jo crec que hem d'intentar arribar, evidentment, a la major quantitat de gent, i jo utilitzaré els mecanismes de la boca a orella per tal que hi hagi més gent que participi. Jo la meva campanya es basa també en les xarxes socials, en els contactes, a través de WhatsApp, a través del Facebook, que vaig fent difusió de les iniciatives, de tot. Després, com havia comentat el Jordi, crec que aquesta campanya està molt bé, perquè a part tenim diversos debats i hi haurà diversos dies que ens haurem de veure i haurem de continuar parlant, i penso que això també ajudarà a crear més difusió. I després tinc una planificació per entrar la propera setmana de visitar barriades, personalment, matins, tardes, indistintament, per anar a presentar tríptics i flyers a la gent i poder explicar personalment l'importància d'anar a votar. Jo estic d'acord que no treu legitimitat la votació, però sí que és una obligació per part nostra intentar incentivar la gent que com més gent vagi a votar millor. Sí. Bé, jo el que també faig és això, a nivell de carrer, doncs quan la gent em para i a més ja m'ho diuen, ei, què, tornes a presentar, no? Llavors explico el per què em presento i això, sé que això és aquesta empatia i proximitat va molt bé. Amb tots aquests mitjans farem això. Qui va poca gent a votar? Bé, sí, però, per exemple, Barcelona Capital, amb la síndica que va sortir, també em sembla que van anar a votar màxim uns 5.000 persones Barcelona Capital. O sigui que és un tema que, bé, la gent diu, ah, bueno, sí, ja hi aniré, i després, ai, va ser aquest dia, ai, no me'n recordava. Forma part de... Però, bueno, és el que diem, la persona, o sigui, vagin els que vagin, ja el síndic que surti darrere ja té un coixí de tota aquesta població, que és el que deia ell, de dir, bueno, ens han votat i tenim autoritat. Molt bé, Jordi, està bé? Bé, en relació a l'any passat, el procediment és força diferent. L'any passat, tot i que es podia votar presencialment a la plaça d'Idó, es votava telemàticament. Aquest any canvia i jo hi veig un element que pot ser decisiu. Ens coincideix amb la campanya de les eleccions i és un dia entre setmana. Hi ha gent, per exemple, que et diuen, jo treballo a Barcelona, a veure si al vespre hi poder arribar temps d'anar a votar i tal. És a dir, que siguin més, siguin menys, la gent que vagi a votar ho haurà fet amb esforç i se li haurà d'agrair. És a dir, que estem parlant això d'un dia quotidià, que potser tothom està pensant en altres coses i tu li demanes un esforç i el que ho faci, benvingut i ben agraït serà. I la xifra, doncs les xifres, les que parlem. Si hi ha una convocatòria i va la gent que hi va, hem de tenir en compte també que aquesta xifra és la que després s'utilitza indicativament i llavors ja l'alcalde i la Junta de Portaveus decidiran. Quan a la campanya, doncs, pel que fa a mi, bàsicament a xarxes socials, a mi em podeu trobar amb el meu nom a Facebook, a Twitter, WhatsApp, evidentment, intentes arribar a tota la gent que coneixes i, evidentment, carrer, hi ha molta gent, com que em vaig presentar l'any passat, que diuen que tornes a presentar, sí, doncs vinga, tal, ja saps, no? Incidir molt en el dia de la votació i res, fer carrer i quanta més gent puguem aprovar aquest procés, molt millor. Aquest any, recordar això sí, que només serà presencial el vot, no com l'any passat que es podien fer suports per una plataforma, aquest any serà només presencial. Ens queden 5 minutets de programa. El que podem fer,
fer aquest missatge final que us pugueu dirigir cadascun de vosaltres a la ciutadania i pugueu manifestar que us donin el vostre suport i el per què. Comencem pel Roger Peiró. Bueno, quina càmera? Mira, primer de tot m'agradaria expressar el meu suport i el meu desig perquè el senyor Josep Rull, que està encausat i els altres encausats, puguin tornar el més ràpid possible amb les seves famílies i amb els seus fills. Dit això, us vull demanar el suport per crear una sindicatura pròxima, propera, social i dinàmica. Una sindicatura que et senti representat i una sindicatura que creï cohesió social i sigui transversal. Per aquest motiu, us vull demanar que en dongueu el vostre suport i que aneu el 14 de desembre als diferents districtes de Terrassa a expressar-vos el suport per la meva candidatura. Molt bé, gràcies. José Miguel Sanz. Només tenim una ciutat i aquesta ciutat ha de ser dels que la vivim. Llavors és necessari treballar perquè tots estiguem còmodament a la nostra ciutat, des de temes de mobilitat, temes d'accessibilitat, temes de vulnerabilitat. Jo em comprometo a aproximar-me a la gent i a treballar, fins si cal, de manera vehement, en la defensa dels drets de tots nosaltres. I vull incorporar, insisteixo, els nous veïns en aquest treball des de la sindicatura. Crec que ho puc fer, que tinc m'avala molts anys de treball en les associacions de la ciutat. Molt bé, gràcies. Jordi Estapé. Soc Jordi Estapé, soc advocat i periodista. La meva és una vocació de servei. Us vull escoltar. Aquesta és una gran ciutat, té una gran història i el que vull contribuir és que siguem el més feliços possibles, que estem aquí encabits de la millor manera i que entre tots mirem cap al futur d'una forma encoratjadora. El que us demano és que us vull escoltar i que ens escoltem entre tots i ho podem fer a través de la Sindicatura de Greuges. Si em doneu el vostre suport el 14 de desembre. Moltes gràcies. Molt bé, i finalment, Isabel Marquès. Doncs bé, jo m'agradaria continuar el que vaig deixar a la feina, crec que s'ha de consolidar, i ja que moltes entitats i associacions m'han demanat que em torni a presentar, el que voldria és continuar treballant per la defensa de la dignitat de tots els drets de tots els ciutadans i fer de l'administració local una administració que d'una forma constructiva doncs faci una democràcia real i efectiva. Per tant, si voleu que continuï aquesta feina, doncs ja ho sabeu. El dia 14 ens fotem. Molt bé, doncs moltes gràcies als quatre. Esperem que aquest programa hagi servit. L'hagi servit per dues coses, no? Una per cosa us hem conegut els quatre, us heu conegut entre vosaltres, sempre es va conèixer gent, i l'altra, entre tots, heu fet aquesta tasca també d'explicar les bones tasques de la sindicatura i també heu fet també aquí la tasca de difondre la sindicatura. Recordeu que tota la informació d'aquest procés participatiu es pot consultar al portal participa.terrassa.cat i recordar, això sí, que podrem recordar el procés com procedeix. Recordem que tenim aquesta votació, no és una votació, és una recollida de suports, ho matisem, recollida de suports que es podrà fer el dia 14 de desembre, de 2:15 del matí a 8 del vespre, i podran participar tots els majors de 16 anys que estan inscrits al Padró Municipal d'Habitants. I es pot emetre aquest suport en 7 equipaments municipals, que són l'Oficina d'Atenció Ciutadana de la plaça Didó, el Centre Cívic Montserrat Roig, el Centre Cívic Alcalde Morera, el Casal Cívic de Can Parllada, el Centre Cívic Mare Aurelia Capmany, el Centre Cívic Avalí Estranger i el Centre Cívic President Macià. Doncs això és el que ha donat de si aquest programa de debat. Gràcies als quatre, Isabel Marquès, Jordi Estapé, José Miguel Sanz i Roger Peiró. Moltes gràcies a tots. Sort, no us la puc donar als quatre, però sí que us desitjo sort en aquesta campanya. I a vosaltres convidem a la resta de la ciutadania a seguir l'actualitat de tot aquest procés participatiu aquí a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal, al portal terrassadigital.cat i a les xarxes socials. Ens veiem. Fins aviat. Adéu-siau.